Amb puça. Això és la meva. Alberto Tomba. Això és la canyom. És la que grava. Ja gravo. Graves. Aquesta és la que grava. Aquí tenim Alberto Tomba. Aquesta no l'he de perdre. Equipat a tope. Que ja li vaig perdre el mòbil la setmana. Pistes de boït a ull. Ara venim d'allà. Xavi. Mostra ja on venim. Ara venim d'allí dalt. Veus aquell pal que hi ha aquí, justament aquest pal d'aquí. Ja penjaré el Ve d'aquí. Ve d'aquí. Ara veureu el seu estil que té. Un segon. Té culla. Un segon. Sí? Vaig fent bé, no? Bé, molt bé. Vinga, esquerra. Vinga, esquerra. Fes esquerra. Esquerra! Molt bé, molt bé. Ojo, molt bé. Fes esquerra, una mica esquerra. Vinga, molt bé. Molt bé, sí és Alberto Tomba. Mallorquí esquiant, senyors. No us ho podeu creure. Frena una mica. Frena una mica. Fes esquerra fort, frena. Molt bé. Ahí està, vinga, segueix-me. Segueix-me. Això està més bo que Miquel, això està més bo que Miquel. Molt bé, Miqui. Vamos, pusa. Que bé, senyor. Molt bé, nano. Ahí está, venga, sí senyor, una baixada històrica impressionant, és una bèstia parda.